perquè aquest sistema ens oprimeix i cal combatre'l. No hi ha excusa, s'ha de seguir endavant. Malgrat la... El Dani, que és cantant, jo el César, que sóc cantant, també som del Clot, i després tenim un tercer integrant, que és el DJ, que no està aquí ara. Doncs bàsicament som un grup de rap, però vull dir, quan tu dius un grup de rap, la gent pensa, buah, grup de rap, lletres guapes, missatge guapo, vaig a escoltar-los i tal, però nosaltres som un grup de rap, però, o sigui, ens agrada molt tirar també cap al que li agrada al públic en àmbits festius i tal. Intentem anar més enllà també del que és el simple rap, vull dir, el nostre estil és el rap, fem rap, però si li podem afegir a poc a poc ho anirem fent... Perquè la gent es mogui més i tal. Exacte, altres tipus d'estils, ja sigui instruments, ja sigui música electrònica, el que sigui, però que hi hagi més... Que no sigui simplement el rap que es coneix a tota la vida, sinó que vagi una mica més enllà. Cada cançó que fem la busquem fer d'una qüestió que tingui sentit, vull dir, fem cançons polítiques, fem algunes cançons de festa, d'explicar qualsevol cosa, el que fem quan anem de festa, el que sigui. Però realment acostumem a introduir cada cançó amb un discurset que expliqui una mica de què va el tema, per què l'hem fet, per què creiem en això, i realment la línia política jo crec que és bàsica, també en un estil com el rap, que no deixa de ser música reivindicativa des dels seus començaments. Bàsicament el paper que tenim és que som gent molt jove i aleshores el que pretenem fer és arribar a la gent de la nostra edat i molt jove. L'expectativa realment és d'entrada passar-nos-ho bé, no? O sigui, pujar a l'escenari i donar espectacle. Pujar a l'escenari amb les nostres birres a sobre, donar espectacle al màxim. Ens fa molta gràcia tocar allà, perquè a més hi ha molta gent i és un festival. Avui parlo amb la tristesa d'aquelles que pensen en marxa cada vespre perquè l'únic que els espera és un buit existent.